Hola, nens i nenes de Font de la Veia. Com esteu? Jo la veritat que avui no estic gaire inspirat. Amb cada ona que ve i va, la ressaca esborra el camí aventurer. De cada ona que ja no hi No sé pas quin repte podríem fer. el cel, amb tempesta permanent ja Aviam, deixeu-me concentrar. estrelles tenen por de capbussar-se en la foscor i recordo Ostres, un cubell. Amb això què podríem fer? Aviam. Aviam si torna a venir l'inspiració. Ostres! Ja sé què podem fer! Punteria! Per fer l'activitat d'avui necessitarem un cubell o galleda i un paper de vàter. Com veieu, el cubell l'hem posat al fons de la sala. El joc o el repte començarà un pas per darrere el cubell. Un. Des d'aquí haurem de llançar i que entri. Si quan tirem el rull de paper de vàter toca dins i surt, el donarem com a bona, d'acord? Cada cop que el rull de paper de vàter entra a dins del cubell, fem un pas endarrere. Aviam quants passos som capaços de fer amb la mà hàbil, sigui l'esquerra, sigui la dreta, la que vosaltres escolliu. Quants passos sou capaços de fer endarrere seguits que cada cop m'entri el rull a dins del cubell. Vinga, som-hi, ens hi posem? Pero no tengo energía para tanto. Un verano no se mide en grados, sino en planes improvisados. en mayo manga corta, aplatanado hasta en la sombra. Oh, 6, he arribat a 6. Amb la mà hàbil. Després de fer-ho amb la mà hàbil, ho farem amb la mà no hàbil. Així que si ho has fet amb l'esquerra, ara ho faràs amb la dreta, i si ho has fet amb la dreta, ara ho faràs amb l'esquerra. A veure si et surt millor o pitjor. Hem de practicar amb les dues. Muero al levantarme tan temprano. Vivo en un eterno verano. No hacer nada ya es demasiado. Pegajoso por la crema, tengo arena hasta en la oreja. Ningún mensaje en esa botella, y es que no quedan islas desiertas. Jugando a palas, contando los toques, no llego a 10, soy un poco torpe. Pensando en nada, poniendo orden, mirando al lori. Ho he fet millor amb l'esquerra que amb la dreta. Ho podeu intentar tantes vegades com vulgueu. Espero que us hagi agradat i que practiqueu molt per quan tornem a l'escola. Fins aviat! Creando melodías.